Anem corrent per aquí i en aquesta doble baixa comencem la ratxa de la Moab. Hola, molt bones a tots, soc Boxquite i avui us porto el gameplay que us vaig dir de la Moab. Aquesta vegada amb la P90 al complet, que diguem, l'última vegada va ser agafant aquella Scarela, que sense ella segurament aquella Moab no hagués sortit. Però aquest mapa tancadet per Arcaden i que potser pots dominar molt més amb un subfusil que no pas amb un fusil d'assalto, doncs vulguis o no, demanar més una arma a curtes distàncies, com hem dit abans. Ara, un moment, anem a buscar aquest camper d'aquí. Fora d'aquí, ja m'havia matat abans i ja n'estava fart. Atac de mancura, com sempre. Mai canviarem amb això, Bé, avui amb aquest gameplay, de moment l'anirem comentant, l'anirem parlant. I després amb el ratet que surto jo fent l'anacrònic per aquí al mapa quan ja m'he tret la Moab, que estic on fire en aquell moment. Doncs ens posarem a parlar d'un tema que us vull parlar una mica d'un futur del canal i això. Però de moment comentem la Moab. Com veieu, vaig amb la P90, començo amb Carroñero, que sempre us ho aconsello si voleu fer ratxes llargues. No vull dir necessàriament la Moab, sinó unes ratxes de salto, com podrien ser. Porto Carroñero per tenir les bales a tope des del principi. Mireu aquí com esquivo ràpid el Predator, ja veia jo com el menjava. Perquè vulguis o no, sempre que perds una bandera ja tiren el Predator just allà a la bandera perquè saben que hi ha algú. Però bé, aquesta vegada vaig poder-la esquivar. I com us deia, porto Carroñero per tenir les bales plenes ja des del principi. Em sembla que porto línia dura, que sempre va bé per lo de dues resistències una baixa i vulguis o no també és una baixa menys d'encadenar les ratxes especialista. No sé, m'agrada bastant portar-ho amb el tema que és el subfusil, perquè com us vaig dir, com que normalment porto desenfundado i en un subfusil no és el que es nota, doncs ja aquí som, ho aprofitarem bé. Aquí res, agafo una tipa que l'utilitzo em sembla per matar el tio aquell d'allà baix i algun tio de per allà al fons, més que res per distàncies així llargues, que veia que amb la P90 no podria. D'acord? I bé, acabem de dir les avantatges que mai acabaré. Com a tercera porto punteria estable, que m'agrada més que res per després d'esprintar poder apuntar molt més ràpid, i també el dispar de la cadera d'un subfusil el fa molt i molt precís. I de ratxes de muertes no en tinc ni idea, sempre em poso el primer que se m'acut. I com no, la ratxa especialista començant amb Prestigitació, que el trobo ja necessari, és potser ja la mania que tinc, però el trobo totalment necessari ja, perquè jo al matar una persona em poso a recargar, encara que sigui una mala mania, però ja m'he acostumat així, què hi farem? Com veieu, intento moure'm més, si no és per la part de dalt, intento moure'm més per la part tancada, que seria la part aquesta de l'Ikea, o la part de les escales, on moltes vegades ens hi trobem algun campero per allà, o molta gent quadfits i coses així. Són parts tancades en què jo amb un subfusil sempre tindré l'avantatge, o normalment tindré l'avantatge, o si no intento moure'm pel costat dels companys. Com veieu, teníem velocity allà baix, que aquest tio jo no sé com el mato, és brutal a vegades la sort que tinc. I sempre controlant el respawn de les banderes, heu de tenir sempre el respawn clar si voleu trobar-vos una Moab. Jo no sóc ningú per dir-vos-ho, perquè porto 4 i és més sort que una altra cosa, perquè no sol que agafar jo massa la metralleta. I com veieu és anar controlant molt el respawn de per aquí C. El respawn de C és el millor de controlar si portes un subfusil. En cas de portar una arma llarga al dalt podries controlar també bastant bé, però no m'arriscava havent-hi el campero allà baix, amb el campero que heu vist al principi, que me l'he carregat. Estava tota l'estona allà, em sembla que alguna vegada més l'apunto, que es veu que està per allà baix i no vull treure el cap perquè sé que el tio aquell està apuntant ja allà i no... És complicar-te la vida, és una gran desavantatge sortint allà amb un subfusil, o sigui, no valia la pena. Aquí, com que acabam d'agafar C, dic que algú ha de sortir i com no, ja era totalment lògic. I en aquest moment en què perdem les 3 banderes, clar, estàs una mica perdut perquè dius on m'estarà responejant la gent. Havia vist un tio per aquí per Ikea, ja estava una miqueta cagat, però dic, bueno, sí, quan es carreguin aquest ja me n'adonaré que hi ha algú. I ens posem a agafar una bandera, encara que sigui per tenir el respawn més o menys controlat.
Teníem Velocity aquí al costat que intentava més o menys cobrir-me. I com veieu agafa el Juggernaut, però no vaig al seu costat perquè és el Juggernaut d'ataque. D'acord, i el Juggernaut d'ataque no fa aquella funció de radar que vam dir fa dies amb l'altre Moab que el vaig aprofitar. Aquella funció de radar no la fa perquè evidentment no és de reconocimiento. Veieu allà baix el campero que ara l'he vist tinguent el tirador de la ratxa especialista. I per això mateix no em sortia compte sortir fora. Ara com veieu en Silk, que era també un amic meu, se l'havia encarregat just sortint allà i no era gaire aconsellable. I ara ens estem movent per aquí mig, sempre vigilant sobretot els punts per on haurien de respawnejar ells. I més o menys és també tenir una mica de sentit comú per saber per on et podrien venir i aquestes coses. I ara em sembla que devia estar una de la Moab, estava bastant cagadet, perquè com veieu comencen a respawnejar aquí darrere. I com és evident, a l'estar al costat de la bandera de C, tothom van a agafar-la. I així ja vaig sortir més o menys apuntant amb una miqueta d'avantatge per així ja acabar amb ells i tirar la Moab. Que veureu, ara em maten, però veig que me disparen, surt d'aquí tot loco, ja m'era absolutament igual. I ara em veureu fer la meva celebració de la Moab, sempre és la mateixa. Estupendo, aquesta Moab sí ha matat, és una dada important. Però bé, ara em veureu fer una mica el gilipolles, perquè a mi em donava absolutament igual, corria pel mapa, matava gent i punt. Ni doble Moab ni hostes, perquè tampoc hi havia temps, o sigui... Ara us parlaré una miqueta del futur, bé, d'aquest canal no, sinó d'un altre canal que em sembla que obriré. Com coneixeu, suposo que tots coneixereu en ChimiHD, fa res tenia més subscriptors que jo, o sigui, va haver-hi un fallo, li van borrar el canal. Inclús el vaig ajudar una mica al principi perquè arrenqués i ens hem fet molt amics, som youtubers catalans els dos. I ens estem plantejant ja de començar a obrir un canal en castellà. I això és una cosa que em vaig plantejar fa temps perquè tinc amics castellans de l'Xbox o també algú de Play que em diu amb els gameplays que tu ara tens, doncs estaria bé que ho fessis en castellà, pots aportar bastantes coses en castellà i en català, entre cometes, ho estàs com desaprofitant. Clar, és el tema de... Jo em sento molt i molt còmode comentant en català, m'agrada comentar en català, però com diuen ells, el futur del YouTube en català és molt remot. O sigui, puc portar-lo com, diguéssim, com un canal més, o sigui, no centrar-me tant en aquest canal, però, clar, és... com ho diríem, és un canal que no té un futur gaire fixe o gaire bo, diguem-ho d'aquesta manera. De l'altra manera, vulguis o no, pots arribar més lluny a YouTube, et pot veure més gent. També, vulguis o no, hi ha bastanta gent que està comentant en castellà, que és molt bona gent també per conèixer. Ara fa res, gràcies a en Ximi, vaig conèixer en Maki, que no havia vist encara el seu canal, si me'n recordo us el posaré per aquí. És un crac, he vist com comenta alguns vídeos i dona molt bon rotllo. I jo el que ho vull aportar, no sé, és una mica com jugo jo, partides, ara posar-me quan tingui la tele de fer partides amb Frank en el 4 o coses així. I crec que pot ser una bona idea començar a comentar-ho tot un pèl en castellà. Inclús, bueno, no diré res, hi havia algú més que volia començar a comentar en castellà, jo no diré res per si de cas. Però en Ximi i jo sí, i en Ximi em sembla que començarà el dilluns, i jo si no començo el dilluns més o menys per allà. Us deixaré el meu canal a la descripció si em voleu donar suport, si no voleu donar suport ho entenc, hi ha gent que està subscrit simplement perquè comento en català, però no sé, trobo que si us han agradat els meus vídeos en català, en castellà us haurien d'agradar també. I m'agradaria que em donguéssiu suport, perquè també em serà una mica difícil el comentar en castellà. Així que espero que em dongueu la vostra opinió, comenteu, voteu, like, favoritos, i fins una altra.